com que avui estem en família i sobretot del que es tracta és la jornada informativa. És un projecte que està dirigit a dos objectius principals. Un, conservar una espècie, que és el tritó del Montseny, que està en estat crític de conservació. Per tant, el projecte el que intenta és millorar el seu estat i que les seves poblacions ja no estiguin crítiques. I per l'altre, l'altre objectiu és la conservació del seu hàbitat, l'hàbitat de ribera. És un hàbitat que la perspectiva futura és bastant negra, especialment pel canvi climàtic, i per tant la possible reducció d'aigua que pugui haver en aquests ambients poden malmetre tota la biodiversitat que tenen. Una línia important en el Life del Tritó és precisament tot el que fa referència a les accions que s'hauran de dur a terme i es proposaran dur a terme per conservar i millorar en la mesura del possible l'hàbitat natural del tritó. Són actuacions encaminades a conservar la qualitat i la quantitat d'aigua en el seu hàbitat i també en tot el que fa referència als impactes negatius que s'hi puguin produir. Hem de pensar que el tritó, dins del Parc del Montseny, es troba en dues conques molt concretes, que formen dues poblacions, amb unes 800 hectàrees aproximadament, i també s'han estudiat altres conques on actualment no s'ha identificat el tritó, però per les seves característiques naturals podria ser-hi, que farien unes 1.000 hectàrees més. Estem parlant, per tant, d'un àmbit d'actuació d'unes 1.800 hectàrees a dins el Parc Natural, que representen aproximadament un 5,6% del total de superfície del parc. A dins d'aquesta superfície, aquest àmbit, doncs es miraran tot el que són les captacions, tot el que són les depuracions d'aigües, tot el que és l'ús de l'aigua dins aquest hàbitat, tot el que són aprofitaments forestals i, a part d'un control d'aquestes activitats, també es procuraran realitzar millores perquè totes aquestes activitats que es desenvolupen doncs, no comportin un impacte important. Hem de pensar que aquest àmbit de 1.800 hectàrees, només el 16% són finques públiques, la resta són finques privades i això comportarà doncs, una coordinació, un pacte amb els propietaris privats per poder desenvolupar totes aquestes actuacions. M'agradaria poder ressaltar que un dels temes importants d'aquest Life és que gràcies a la complicitat de totes les institucions que formen part, hem estat capaços de que ens donin aquest Life la primera vegada que ho han demanat. Això pràcticament no passa mai, però jo crec que això ha estat gràcies a que portem molts anys treballant plegats des de que el 2005 vam descobrir que teníem una espècie nova que era el tritó del Montseny. Hi ha 5 institucions implicades en aquest projecte, que és Generalitat de Catalunya, Diputació de Girona, Forestal Catalana, Zoo de Barcelona i Diputació de Barcelona. I tenim planificades unes 50 accions repartides amb aquestes responsabilitats per aquestes 5 institucions i van molt dirigides a solucionar problemes o amenaces que s'han detectat, conèixer més aquesta espècie i els requeriments que necessita, tot el tema de divulgació de cara a la població local i als visitants, que coneguin les problemàtiques d'aquesta espècie i del seu hàbitat i que ens ajudin a conservar-la. Tot el tema legislatiu, és una espècie que a nivell europeu no està reconeguda, no està dintre de la directiva Hàbitats i amb això hem d'invertir esforços. I un altre objectiu és que realment la població que viu al Montseny es faci càrrec del panorama climàtic que tindrem d'aquí 50 o 60 anys i que entre tots mirem de prendre mesures per millorar l'hàbitat de ribera i perquè en podeu gaudir tots en un futur d'ell. El Life ha arribat doncs, en un moment, jo crec que important, on ja hi ha un treball fet, un treball important, de coneixement de l'espècie, com s'ha comentat avui en la presentació, coneixement de l'espècie en la seva reproducció, també del seu hàbitat, però també en un moment on ja s'han fet actuacions encaminades a mirar què podem fer per salvaguardar aquesta espècie. Són actuacions que s'han
realitzat en finques públiques i també en finques privades amb èxit i que inspiraran tota la resta d'actuacions que es faran al llarg d'aquests 4 anys. L'oportunitat que ens hagin donat un projecte com el Life Trip del Montseny és per al territori del Parc Natural i de la Reserva de la Biosfera una oportunitat enorme. Primer perquè posa un valor, una labor realitzada fins ara, de dir que encara existeix una espècie endèmica i única, evidentment, al món, perquè només la tenim al Montseny. Però a més de posar en valor tot el que és l'espai en si, perquè no només és una espècie, sinó tot l'hàbitat que la comporta. A més, ens permet treballar amb institucions que fa temps que hi col·laborem, però treballar colze a colze durant 4 anys i, a més, el poder treballar amb la gent que viu al Montseny, amb els seus propietaris i amb tota la població, que realment és qui s'ha de fer seu aquest projecte. Amb finançament del programa LIFE de la Unió Europea.